les ocasions en què hi ha hagut un debat econòmic aquests darrers anys, així de clar. Ho he dit així de clar i he citat en Churchill referent que no ens en sortirem sense llàgrimes i sense suor. Evidentment no estem en vigílies o no estem en plena guerra mundial, però en tot cas estem en una altra situació de la qual no ens sortirem si no és treballant més i molt més el que fèiem abans i gastant molt menys del que gastàvem abans. SADE diu que aquest any l'economia espanyola no creixerà. Bueno, jo estic més a prop de les previsions de SADE que no pas de les previsions del govern espanyol. Jo crec que comença a haver-hi alguna llum positiva a nivell internacional. Per mi és molt bona notícia i a més s'entén perfectament que xinesos o japonesos vulguin comprar deute europeu perquè els interessa que l'euro no trontolli, que no caigui, perquè els interessa de cara als seus interessos econòmics i de cara al que és la confrontació de la moneda xinesa o índia respecte al dòlar i respecte a les seves exportacions. Tot això són signes positius. Ara, un cop Europa comenci a caminar, Espanya s'arrossegarà uns quants anys més, perquè Espanya té una especificitat en la seva crisi, que és el que ha vingut també denunciant abans fins i tot que la crisi esclatés. Aquí hem viscut molt temps de la construcció amb un pes exagerat del PIB, no hem cuidat el sector industrial, hem gastat més del compte, demanda interior, amb un gran dèficit exterior perquè les nostres empreses no són prou competitives. Per tant, tot això ho arrossegarem uns quants anys més. La recuperació serà més lenta que altres indrets d'Europa. Que la Xina compri deute espanyol és una bona notícia a curt termini. A llarg termini, com que la Xina compra deute de tothom, estem entre tots permetent que la Xina sigui el banquer del món. Sí, és que hi ha molta gent al bloc m'ho critica, no? No m'ho critica a mi, perquè jo no soc xinès, però critica el fet que jo pensi això. Creu que al final acabarà passant allò d'aquell acudit que, com que ara ja s'ha obert la muralla xinesa, tots grocs? Però, no, aviam, és que no ha estat als Estats Units fins ara l'amo del món, en termes econòmics. Europa hem intentat fer una mica l'ombra, però aquesta crisi financera ha posat de relleu que trontollem, que l'euro, sense política econòmica, política pressupostària i sobretot política fiscal unificada, té un futur molt feble, per tant, hem d'avançar en aquesta direcció. El problema o la recepta d'Europa és més Europa. Doncs bé, si durant molt de temps ha estat als Estats Units, no ens ha de sorprendre que ara sigui la Xina. No ens queixàvem pas quan eren els nord-americans. Per què ens hem de queixar que siguin els xinesos? Perquè no són el mateix exemple, sense anar més lluny, pel que fa a la democràcia, pel que fa al respecte als valors. Aquest és un altre debat. No va lligat, això? No, és que va lligat, però escolta'm, si ells tenen diners i la resta no en tenim, per tant, passen a ser els amos del món. Vull dir, és que el deute nord-americà en mans de qui està? Dels xinesos, ja ho va dir Hillary Clinton. Per tant, vull dir... És a dir, a veure, ahir veiem tots com el senyor Obama rebia el seu banquer. Rebia el seu banquer. El senyor Hu Jintao arriba a Washington com a banquer del senyor Obama. Però és així, però és que, escolti'm, la vida és com és i el món està com està, la presència de Xina a l'OCM i la internacionalització de l'economia ha comportat que es despertés el gegant. Recomano un llibre d'un català, novament ambaixador a la Xina, embregolat, la segona revolució xinesa, un llibre extraordinari que cal llegir per entendre el que està passant després de Deng Xiaoping. I per acabar, el 2011 sembla que serà l'any ja per cantar-li les absoltes totals i absolutes a les caixes d'estalvi. Per tant, s'acaba el tan lloat model de les caixes catalanes. Bueno, hi haurà caixes catalanes que subsistiran i hi haurà caixes catalanes que patiran. Jo crec que la reforma del sector financer... Fixi's, per exemple, aquest diumenge a La Vanguardia, el suplement d'Economia, no? Hi havia una entrevista, no recordo el nom, d'un d'aquests gurus americans. I deia, escolti'm, el problema d'Espanya no és el deute en quant a la credibilitat de la seva economia respecte al món internacional. És el sector financer, en particular les caixes. Per tant, estic convençut que al llarg de les properes setmanes hi haurà un nou procés d'unificació de caixes que tenen necessitat de capitalitzar-se. Per tant, haurà d'entrar el FROP aquelles que no puguin per si mateixes, que són la gran majoria, i el FROP després ho haurà de vendre i ho podrà comprar un banc o no comprar un banc. Per tant, el sistema tradicional de caixes s'ha acabat. Això vol dir, doncs, que les tan lloades o el tan lloat model de caixes catalanes era un miratge, perquè a l'hora de fer els números reals i de la seva eficàcia i, sobretot, de la seva solvència, ens trobem que els forats eren inconmensurables. No era un miratge. Ha estat un sistema molt positiu per Catalunya, pel nostre país, durant molt de temps. El que passa és que aquestes caixes s'han trobat, en el context de la crisi econòmica,
que tenen uns actius que procedeixen del món de la construcció i els tenen enganxats allà. Per tant, han intervingut molt amb tot el que ha estat el fenomen econòmic dels darrers anys i, per tant, ara estan enganxades, algunes d'elles, i és la conseqüència. Això vol dir que abans les caixes no havien fet un paper no només des de la perspectiva financera, sinó social i molt comarcalitzat i, per tant, molt positiu per a les empreses del nostre país? No, l'havien fet. Ara hi ha una nova realitat. És que hem d'entendre que a partir d'aquesta crisi financera tot serà diferent, res serà igual que abans i, per tant, també li afecta a les caixes, no només a les caixes, afecta moltes més coses. Per tant, podem arribar a veure, d'aquí no gaire, la fusió Catalunya-Caixa-Banc Sabadell. Aquesta és una operació privada de la que he llegit que hi ha converses, no puc anar més enllà del que hagi llegit públicament. Les respostes de Josep Antoni Duran Lleida en directe als matins de TV3, analitzades, resumides en un minut per Rafael Nadal. Rafael, bon dia. Bon dia, Josep. Josep Antoni Duran Lleida és un dels líders més veterans, més experiència a la primera fila de la política catalana. I se suposa que la crisi de valoració de la política això l'hauria de desgastar. Però és tot el contrari. Fa temps que és el líder més ben valorat de Catalunya i darrerament de tot Espanya. És clar que també fa temps que les enquestes de popularitat dels polítics catalans desmenteixen totes les dites populars castellanes. Ni la distància és el olvido, ni el roce hace el cariño, més aviat al contrari. Els polítics catalans que estan lluny i exerceixen a Madrid sempre tenen millor nota que els seus col·legues que s'enfronten el dia a dia a la proximitat als ciutadans. Chacón sempre té millor nota que Montilla, Puigcercós la tenia millor que Carod, Herrera millor que Saura i des de sempre Duran i Lleida millor que Mas i que tots plegats. Ara al damunt Duran viu un moment de plenitud i s'ha convertit sense discussió en l'home de Convergència i del govern de Catalunya a Madrid, sense competències i ara ja definitivament sense tuteles. S'hi sent còmode i es nota, s'ha notat aquest matí. S'ha notat parlant de l'organització de l'Estat, ha defensat les autonomies de l'atac que li atribueix la responsabilitat del dèficit, ha defensat la simetria de les 17 autonomies, ha defensat tornar a distingir entre nacions històriques i regions que només aspiren a la descentralització. S'ha sentit còmode parlant de la crisi, ens hem comportat com a nous rics, ha dit. Hem de garantir el benestar, la societat del benestar enfront de l'estat del benestar. Es podrien haver fet, ha dit abans, les reformes estructurals i es podrien haver fet polítiques més actives de creació de llocs de treball. S'ha presentat com a interlocutor privilegiat dels sindicats majoritaris i ara del nou president de Foment. També s'ha sentit còmode parlant de la presència de Catalunya a Madrid. Si Catalunya se'n va a Norris, Espanya també li has recordat que ha escrit el seu blog i ell ha defensat que efectivament per això tots tenen interès a resoldre les diferències ara de Catalunya amb Espanya. Perquè tothom s'ha preguntat per què tothom se'n gira en contra i mai ningú no parla ni del País Basc en relació al concert ni d'Andalusia en relació al PER, com a dos exemples. Ha explicat les seves converses amb ministres i secretaris d'Estat per aplanar l'aval de l'Estat a les finances de la Generalitat. I ha parlat també de les mateixes reunions o converses telefòniques per marcar l'agenda de les reivindicacions econòmiques. Finalment s'ha sentit còmode, com sempre en aquest cas, parlant d'Europa i de política internacional. En definitiva, crec que Josep Antoni Duran i Lleida ha demostrat avui per què ha aconseguit portar a la perfecció la fórmula que ha donat la popularitat als polítics catalans que exerceixen a Madrid. Ser aquí i allà a la vegada, o no ser ni aquí ni allà, o ser ministre sense ser-ne, ser ministre de Catalunya a Madrid, ser ministre d'Exteriors, ser ministre de les autonomies del govern d'Espanya, i tot això sense tenir ni coalició de govern ni cap pacte de govern amb el PSOE. I sobretot, i finalment, ha demostrat que ha sigut capaç de ser vicepresident de Catalunya sense ni tan sols estar al govern. Algun comentari sobre això? Sobretot el comentari, només un matís, que no he volgut almenys presentar-me com a interlocutor privilegiat de sindicats i patronal. He fet esment en una conversa, els sindicats em consta que han parlat també amb altres forces polítiques i el president de la COE, més enllà de que pel fet de ser català i amic doncs puguis tenir més possibilitats de parlar-hi, també ha parlat amb tots els partits polítics, i més no amb el PP, amb Convergència i Unió i crec que amb el PNB. Seria l'equivalent a un ministre sense cartera? Perquè les tenen totes? Tinc cartera però no tinc ministeri. Carteres vàries. Dues últimes qüestions molt breus. Una, tan sols un adjectiu, sisplau, per tota aquesta polèmica Senat Babel o Pinganillo de Oro. Bé, un adjectiu de la polèmica. Normalitat. I una mica més extens. Si vostè fos Rodríguez Zapatero, a partir d'avui i de cara a les properes eleccions, què faria? Fer reformes de l'economia, un,
2, proposar immediatament per demà passat, avui que fan Consell de Ministres, una bateria, 12 mesures de creació d'ocupació, que poden fer-ho perfectament, i 3, d'aquí uns mesos anunciar